I també vull agrair molt especialment a la Societat Diadema la seva generositat en prestar-nos les seves instal·lacions i el suport que en tot moment ens ha mostrat. Moltes gràcies. No haig d'oblidar-me també de dir gràcies als nostres companys, als nostres músics de Banda Marxa, que ens han acompanyat a l'inici d'aquest acte, que ho han fet fantàsticament bé i que crec que farà que tots semblem avorrits en comparació d'ells. Moltíssimes gràcies, companys, ho heu fet fantàsticament bé. M'agradaria fer una retrospectiva de la història més recent del nostre municipi i recordaré que el 25 d'abril de 2010 Corbera ja va mostrar el seu desig per la independència participant i votant favorablement en referèndum popular, així com molts altres municipis de Catalunya. Posteriorment, en ple de l'Ajuntament, celebrat el 31 de gener del 2012, bona part del consistori va aprovar la inclusió del nostre municipi a l'Associació de Municipis per la Independència, mostrant, una vegada més, un sentiment independentista reflectit en els seus representants. Finalment, l'1 de juny de 2012 vam constituir aquí a Corbera la representació territorial de l'Assemblea Nacional Catalana, aportant cada un de nosaltres el nostre sentiment individual d'independència, de llibertat, passant a formar part d'un col·lectiu cada vegada més gran disposat a treballar i lluitar per aconseguir que se'ns escolti en un referèndum en què puguem dir ben fort i ben alt que volem un estat propi. Però què és l'Assemblea? I què defensa l'Assemblea? L'Assemblea Nacional Catalana, l'ANC, és un moviment, una organització democràtica, pacífica i transversal del poble català, formada per persones a títol individual, unitària en l'acció i plural en el debat, que s'organitza en assemblees territorials i sectorials. No som un partit polític, no ens presentarem a cap procés electoral, i així ho especifiquen els nostres estatuts. L'ANC té les seves arrels en la lluita i en la voluntat de resistència del poble català per recuperar la llibertat i la plena sobirania. És hereva de l'Assemblea de Catalunya, nascuda en època franquista de fa 40 anys, amb l'objectiu de recuperar la llibertat, la democràcia i el dret d'autodeterminació del poble català. És sobretot hereva, més recentment, del procés de consulta sobre la independència, iniciat a l'Ins d'Amunt, la manifestació del 10 de juliol en contra de la sentència del Tribunal Constitucional i la conferència per l'estat propi del 30 d'abril de 2011. L'ANC es va constituir el 10 de març de 2012 i té com a objectius crear les condicions necessàries per tal d'assolir una majoria social a favor de la independència de Catalunya, conscienciar i mobilitzar el poble català, esdevenir una força social prou potent com per instar els polítics a convocar un referèndum d'autodeterminació i proclamar unilateralment la independència.